Continuem la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de Joe Leakey, les aventures d'un ciberpirata. Una novel·la juvenil que ha editat 3 i 4 i parlem del seu autor, Patia Segura. Patia, Joe Leakey, qui és Joe Leakey? Joe Leakey és el protagonista d'aquesta col·lecció, de fet aquest és el primer llibre d'una col·lecció d'aventures d'un ciberpirata. Joe Leakey és un xiquet de 11 anys que se veu involucrat a partir d'un virus que passa a ell, als seus amics i a altres xiquets per jugar en un joc online. Entra en contacte amb altres pirates. La resistència pirata. De la resistència pirata i diguem que es comença a tindre com una formació en el món de la informàtica i tot el que, diguem, amaga el món d'internet, també. Com va sortir la idea de fer esta col·lecció i de contar aquestes aventures? Doncs... Com se te va presentar, Joe Leakey? Hi havia com una mancança, no?, també de històries vinculades a les noves tecnologies, a el món, no?, de l'estètica i la iconografia també del ciberpirata, del pirata informàtic, i trobava que estaria bé poder omplir un buit com una primera iniciació tant a internet com al món de la informàtica, al programari lliure, no?, temes que són importants avui en dia i que a les aules es tracten poc, no? I veient que podia ser un món també fantàstic, no?, que es podia contar aventures divertides, vam apostar per barrejar elements que potser tenien altres aventures fantàstiques com Harry Potter i així, però fent que aquestes aventures fantàstiques fossin en un context més pròxim, més real, als xiquets i xiquetes d'avui en dia, amb l'ús de les noves tecnologies, ordenadors, tablets, mòbils... I només ens faltava que apareix el Joe Leakey, la gorreta, les ulleres i el mòbil. Correcte. Forma part d'aquesta col·lecció, però també hi ha aplicacions, fas tallers, i així tenim un codi que explica'ns què vol dir aquest codi. Doncs el llibre a la portada va amb un codi QR, que amb un mòbil, amb les aplicacions aquestes que te reconeixen aquest tipus de codi, te porta directament a la pàgina web, que és www.joleakey.cat, i allà hi ha diferents continguts del llibre, hi ha una guia didàctica, hi ha posts que vaig fent jo amb diferents tallers que vaig fent per escoles i instituts, i també hi ha altres continguts en línia que estan, diguem, amagats pel llibre. Hi ha un parell de continguts que quan arriba el lector a aquell punt veu que si entra a aquella pàgina trobarà com una sorpresa alguna videotrucada i algunes, això, sorpresetes que amaga el llibre. Perquè el llibre també té una part que és molt important, que t'introduís dins del que és el llenguatge informàtic i la terminologia, tens un glossari prou ampli, d'introduir el que és el llenguatge informàtic al català. També he tingut aquesta idea. Sí, ens vam trobar amb problemes, no?, perquè la terminologia encara no és molt sòlida i sí que vam fer com aquesta tasca, no?, de com dir això en català i també, clar, amb la gent de 3 i 4, el compromís i l'interès que teníem era per introduir els termes de forma correcta i en català a les aules, no? El llibre està escrit per tu i per Abraham Carreiro. Conta'm com s'ha pogut distribuir les tasques. Doncs bé, Abraham Carreiro és amic i company de fa anys, ens vam conèixer a Barcelona, quan els dos estàvem estudiant allà, i ell és un bon il·lustrador i porta algunes publicacions també més infantils, i la idea era fer-ho, poder treballar a quatre mans, no? Diguem, jo que anava més per la part més de l'escriptura i Abraham que anava més per la part de la il·lustració, no? Perquè el llibre
conté diferents il·lustracions, no? Que estan prou bé, he de dir, fetes per Abraham, i el món estètic i a nivell gràfic, no? Perquè té diferents llenguatges, el llibre també, no sé, no ho hem comentat, però té un llenguatge de xat també, que a nivell gràfic també s'expressa d'una manera pròpia, hi ha missatges de mòbil que també té un llenguatge propi, no? Que a nivell gràfic aquests tres nivells de llenguatge eren importants jugar en ells, no? Que tant a nivell d'il·lustració, tota l'estètica del llibre, no? I aquests tres diferents llenguatges era una cosa que crec que és bo poder fer-ho amb algú, no? Amb algú que des de la part de la il·lustració pugui aportar-hi, enriquir i fer conjuntament el millor possible. Esteu preparant noves aventures? Doncs tenim el segon, que s'ha de publicar en gallec, també. I ara estem una miqueta a veure què farem, si seguirem amb un tercer llibre, farem un segon en valencià, estem ahí una miqueta a l'espera, no? Ara hem tret el primer llibre de Joel Icky, Les aventures d'un ciberpirata en català, ja fa uns mesos, estem fent tallers, escoles, instituts, veiem que els temes estan bastant vius, hi ha debats sobre la introducció de les tablets, els mòbils, la formació en informàtica, programació, com, no? Els pares, mares, mestres, professors, com responen, no? Als reptes que estem tenint al dia a dia. I aquests llibres intenten unir les aventures, no? de tot lo trepidant, no? I divertit i entretingut que pot arribar a ser les històries de Joel Icky amb una iniciació també fent-la amena sobre el món de la informàtica i les noves tecnologies. És a dir, que llarga vida a Joel Icky. Esperem que continuï, sí, sí. Només se quedem en el llibre, Les aventures d'un ciberpirata, publicades per 3 i 4 Matí, és un plaer. Encantat. I llarga vida. Llarga vida.